Hola a tothom, sóc el Pablo Martín Sánchez i us deixo aquest vídeo perquè us animeu a apuntar-vos al meu taller d'escriptura potencial. El títol del curs és tota una declaració d'intencions. Exercicis d'estiu o l'art del joc literari. A la primera part del títol ja hi ha un joc de paraules. Exercicis d'estiu. Fa referència, naturalment, a l'època de l'any en què ens exercitarem en l'escriptura. De l'1 al 4 de juliol, 3 horetes cada tarda, quan comenci a baixar la calor, però és també un homenatge al llibre Exercicis d'estil, de l'escriptor Raymond Queneau, cofundador de l'Oulipo, l'obrador de literatura potencial que ens guiarà en aquest taller. Un grup d'experimentació literària, fundat a França el 1960, amb la idea de proposar noves formes, estructures o procediments que puguin ser utilitzats per qui vulgui i com qui vulgui, però sempre amb una perspectiva lúdica de l'escriptura. I d'aquí la segona part del títol, l'art del joc literari. Així, durant les 12 hores que durarà el curs, ens dedicarem a escriure i a llegir el que escrivim, ja sigui en català o en castellà, però ho farem jugant i divertint-nos. Doncs la vida ja és prou dura com per pagar per passar-s'ho malament. Anagrames, pangrames, tautogrames, lipogrames, boles de neu, logorralis, blitzbristols, murals elementals, màquines proverbials, cronopoemes, temptatives d'esgotament i molts més jocs literaris que podreu aprofitar després pels vostres propis projectes d'escriptura. I no direm allò de si no us agrada us tornem els diners, perquè estem convençuts que us agradarà i repetireu. Apa, ens veiem al juliol.